Moltes gràcies, president de l'Assemblea i de la Mesa, consellera. Benvinguda a Molins de Rei, president, companys de la Comissió de Presidència, del Comitè Executiu, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, personal de la CM. Molt bon dia a tots i totes i benvinguts a Molins de Rei. Un repte de parlar en 5 minuts un alcalde davant alcaldes i parlar del seu poble. És tot un repte, miraré d'aconseguir-ho. Però en qualsevol cas, deixeu-me fer dos passos en la meva intervenció. Primer, la benvinguda i una mica d'història a Molins de Rei, un municipi, consellera, que sap que és on s'abraça dos espais naturals d'una gran vàlua a l'àrea metropolitana de Barcelona, com és el Parc Natural de la Serra de Collserola i com és el riu Llobregat, i que s'abracen amb la Riera Vallvidrera, que està a Molins de Rei. Un municipi que té unes dates simbòliques, també diria que de país. El 1519 allotjava el que seria l'emperador, el Carles V, i això és el que ens dona dret a rehabilitar el Palau de Requesens a Molins de Rei, que serà el futur Museu del Renaixement i que s'ofereix al país i a Catalunya, perquè si ara fem memòria no trobareu cap altre Museu del Renaixement a Catalunya. Un municipi que el 1767 es connecta a l'altre vessant del riu Llobregat amb el pont de Carles III com a infraestructura de país. Un municipi que té la revolució agrícola amb la construcció d'una altra infraestructura hidràulica que està aquí mateix, que és la creació del Canal de la Infanta. Un municipi que el 1952 genera i crea la Fira de Candelera, la qual molts de vosaltres coneixeu, i a la resta us convido que la vingueu a visitar el primer cap de setmana de febrer. Un municipi que el 1854 rep la segona línia de tren del que és la línia Barcelona-Molins de Rei i que dona pas a la revolució industrial. Són dates de Molins de Rei, però també dates de país. Un país que creix, un país que és vigor i que té molt de vigor a la dècada dels 20, que crea espais com aquesta sala del foment cultural i artístic i amb aquesta bòveda del pintor Jordi Pedrola, pintat amb les tradicions de Molins de Rei, que genera altres espais com la Joventut Catòlica a la Penya o com la Federació Obrera. Tots ells edificis centenaris. Són oportunitats de país i és el municipalisme i la força del municipalisme, que és la força del país en aquest sentit. I aquí és on jo diria que estem en un moment, i traslladant-me ja al futur, on el municipalisme té uns reptes importantíssims. Creiem, i podem dir-ho amb afirmació, que si ens encabim en l'horitzó 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible, per primera vegada els experts ens diuen que es va tenir en compte el municipalisme. I el municipalisme ha d'afrontar i se l'ha tingut en compte per afrontar tots aquells reptes de futur que tenim. Tots els sabem, avui en parlarem. Sostenibilitat, cultura, educació, sanitat. Són tots els reptes que necessiten el municipalisme. El municipalisme per això no els pot fer sols. Necessita les aliances. I és aquí on jo voldria fer èmfasi en dos objectius del desenvolupament. El que és el 16, que és pau, justícia i institucions sòlides, i el 17è, que és aliança per aconseguir aquests objectius. Estem en un moment en què, si em permeteu compartir la darrera reflexió amb vosaltres, estem en un moment en què no podem donar espais a l'antipolítica. No podem donar espais al desprestigi de les institucions. Tots nosaltres, amb les diferents pluralitats, sensibilitats polítiques, ideològiques, les mateixes que té el país, les mateixes que ensenya l'Associació Catalana de Municipis, les mateixes que té també la pròpia àrea metropolitana de Barcelona, que és diversa i és plural, igual que ho és Catalunya. Tots nosaltres hem de fer una contribució, ens hem de creure i hem de treballar per aquests objectius 7è i 17è de l'objectiu de desenvolupament sostenible. No podem nosaltres donar espais al que és l'empolítica, que és l'empobriment de les institucions. Deixeu-me dir-ho amb aquesta contundència. Només des de les institucions podrem servir els nostres veïns i veïnes. Només des de l'aliança, des del treball conjunt, diguem Generalitat, diguem Estat, diguem la Unió Europea, que tant ens ha aportat en els darrers anys, podrem satisfer des de la participació i la contribució local a assolir aquests objectius globals. Els vells de tota la història i els nous que tenim de futur. Els vells que requereixen alguna reparació, com és tornar a accelerar els ascensors socials de la nostra societat, i els nous que sabem que també nosaltres hem de contribuir, com la sostenibilitat ambiental o el canvi climàtic, consellera, que molt bé vostè sap.
Només des de la contribució forta de tots, creant aliances entre les institucions, farem el millor servei als veïns i veïnes. I crec, per acabar, que en aquest sentit l'Associació Catalana de Municipis és un clar exemple que en aquest mandat ha aconseguit una unanimitat de representació entre tots els municipis de Catalunya. 945 de 948, 4 diputacions i el Consell de l'Aran crec que és una força del que diem i de la força del municipalisme. Moltes gràcies i benvinguts a Molins de Rei.